Vídeo número 20, part 3, simetria axial aplicada a imatges i mosaics amb simetria axial. Anem a començar aplicant una simetria axial a una imatge que tenim amagatzemada al nostre ordinador. Anirem a aquest grup d'icones i importarem aquesta imatge. Per exemple, anem a importar la imatge aquesta de Torre de Pisa. Obrim i queda inserida aquesta imatge sobre la vista algebraica. Aquesta imatge, si ens interessés, la podem fer més o menys transparent. Anar a propietats i baixar l'opacitat. Això us pot interessar en alguns casos. En aquest exemple, no. Tanquem. I ara aplicarem aquesta imatge, aquesta fotografia, li aplicarem una simetria axial respecte a una recta o eix de simetria. Tracem la recta amb aquests dos punts i ara aplicarem la simetria axial. Activem simetria axial, selecciono la imatge i l'eix de simetria. Aquí tenim, per tant, la imatge reflectida d'aquesta fotografia mitjançant una simetria axial respecte a l'eix F. A continuació, tanquem aquest arxiu sense guardar els canvis. I anem a fer una altra pràctica. Aquesta pràctica consistirà en crear un mosaic amb hexàgons. El que farem serà, primerament, amagar els eixos i amagar la quadrícula. Anem a construir un hexàgon regular. Nombre de vèrtex 6. I ara aplicarem sobre aquesta figura una simetria axial respecte a cadascun dels seus costats. Selecciono l'eina simetria axial, selecciono l'hexàgon i l'eix. Serà aquest costat. Ho fem en cadascun d'ells. Automàticament el programa, torno aquí a seleccionar, i obtinc un mosaic d'hexàgons regulars. El que faré serà amagar aquestes etiquetes, aquests punts, amagar-los, els seleccionem i els amaguem. I ara podríem acolorir aquesta figura a partir del menú propietats. Selecciono aquest hexàgon, queda seleccionat, botó dret, propietats, i li assigno un color, per exemple un color vermell amb una elevada opacitat. Faig el mateix amb aquest d'aquí, donem ara un color, per exemple, verd, i amb aquest d'aquí igual. Li assigno un color blau. I aquí està el resultat d'aquest mosaic.